Però ara toca aixecar-nos perquè torna a la Champions i d'això s'encarrega el Tigre, Jaume Creixell. Endavant. Què tal, cigales? Com esteu? Així se'm va quedar la cara el dissabte a la nit. No vaig dormir. I com jo no vaig dormir, molts de vosaltres tampoc veu dormir. Entesos de papers? Perquè ens va guanyar 20 minuts que vam fer de tonteries nosaltres, ens va guanyar un equip ramplon, un equip petit, un equip que jugava a la defensiva, que si hagués perdut els haguéssim fotut tots al carrer. Però l'endemà, quan em vaig aixecar, estava més clar ja. Ho tenia més clar. I va venir a dinar el meu net, que té 22 anys. I em diu, avi, com és que estàs així? I per què estic trist d'així? Llavors, tot això que hem vist nosaltres, què passa? És mentida? I em va obrir la cara. I em va obrir l'il·lusió. I em vaig fotre uns canelons que no se'ls faltava un gitano. I una copa de cava que tampoc. I us diré una cosa. Tots vosaltres, i jo, i tots els culers, no tenim vergonya si amb un equip que en un any no ha perdut un partit a casa seva, en 8 anys ha guanyat 21 títols. 21 títols. I tenim por i estem tristos perquè un que en 6 anys n'ha guanyat 3, n'ha guanyat 6, sí, en 6 anys ha guanyat 6 títols. Escolteu una cosa, fotem conya o no? Hem d'estar tots units ara i hem de disfrutar el que tenim. Tenim el millor trident, el que porta, deixem-ho apuntar, 107 gols. El que ens dona alegria és cada partit, perquè diumenge no vam guanyar, o dissabte no vam guanyar, això no ens ha canviat la història. Ara és quan hem d'estar units. Si el Barça té que aplaudir quan anem 5-0, me la tallo i em faig monja, entesos de paper? El Barça i nosaltres hem de pujar amb aquest equip, hem de creure en aquest equip, perquè aquest equip és el millor. No us equivoqueu, el millor del món. I per molt que diguin aquests, porten diaris, però mira com anaven al camp. Mira com anaven al camp. Espereu que Hasta la pastilla, nen. Hòstia, lo gallumbo, lo gallumbo. Mira com anaven al camp. Portaven tots un dodoti, perquè estaven... Al revés, al revés. No, això les tovalletes, aquestes pelojetes de la polvorosa. Vinga, va. Força, Barça! Molt bé, un aplaudiment, un aplaudiment.